La llet marca Llet Nostra, que podem comprar en qualsevol supermercat, prové de granges catalanes com aquesta i s'ha consolidat com a marca líder en el mercat lleter català. El mercat lleter de Catalunya és molt complex. Llet Nostra està el líder de ventes en el mercat, considerem que és un gran èxit, però tenim un 12% de quota de mercat. O sigui, les quotes de mercat n'hi ha moltes marques, nosaltres som molt recents, només tenim 10 anys, hi ha moltes marques que comercialitzen amb molta anterioritat i nosaltres hem anat agafant quota de mercat. Llet Nostra és fruit de la cooperativa Lleters de Catalunya, que al mateix temps engloba cooperatives com la lletera de Campllong, situada a la demarcació de Girona. El 2003, conjuntament amb altres cooperatives, vàrem ajuntar-nos, vàrem fer una cooperativa de segon grau, que se'n diu Lleters de Catalunya i Llet Nostra, per agafar i poder arribar a posar el producte al mercat. I va consistir en agrupar 6 cooperatives a l'àmbit de Catalunya i a partir d'aquí varen tirar endavant la marca de comercialització Llet Nostra. D'aquesta manera, la cooperativa de Campllong és la que porta el tant per cent més elevat de llet per comercialitzar Llet Nostra. Lletera Campllong és la cooperativa més gran en volum d'aportació de llet en el projecte de Lleters de Catalunya i Llet Nostra i aportem un 40% del total de la llet que es comercialitza en aquesta cooperativa de segon grau. Llavors, la tasca del dia a dia d'aquí és tenim contractats 3 camions de recollida de serveis externs. Aquests recollidors tenen una formació específica per la presa de mostres i per la recollida que els ha fet el Laboratori Internacional Lleter de Catalunya i el que fan quan van allà, recollir la llet, abans d'això agafar una mostra, notar els litres que calgui, s'estén el corresponent al barà. Un dels ramaders associats és l'Eduard, que té una granja situada a escassos quilòmetres de la lletera de Campllong. Sí, nosaltres fa 29 anys que estem a la cooperativa Campllong i el principal avantatge és la col·locació segura de la llet, en principi. L'avantatge d'estar a la cooperativa també és la qualitat que es fa a nivell de grup. Es va iniciar amb una comercialització conjunta dels ramaders i a partir d'aquí, a base d'anys, s'ha aconseguit formar Llet Nostra i els socis que formem part de Llet Nostra, gràcies a haver format la marca, tenim una recompensació, un valor afegit en la llet. I el fet també d'estar a una cooperativa com aquesta és les ganes que la cooperativa té de produir llet de qualitat i gràcies a això es fan certificacions, estem en processos de certificació per tenir les granges en condicions òptimes per produir qualitat de llet. A banda dels brics de llet marca Llet Nostra, ara la cooperativa està ampliant el seu mercat amb iogurts i altres postres làctics que l'ajudin a seguir creixent en el mercat lleter català.